Bé, molt bon dia a tothom. Benvinguts, benvingudes a aquesta jornada sobre violència de gènere i treball. Deixo la paraula a l'Anna com a directora del Centre de l'Hospiera. Anna, quan vulguis. Moltes gràcies, vicerector. Bon dia a tothom, benvinguts i benvingudes a aquestes jornades. També vull donar la benvinguda a totes les persones que ens segueixen també a través del canal de retransmissió de la UDL via streaming. Bé, en nom del Centre de l'Hospiera, una vegada més, ens trobem organitzant una sèrie d'actes que van dirigits a commemorar una data que per a nosaltres és molt important, com és el dia 8 de març, el Dia Internacional de la Dona. I per aquest motiu, i com a Centre de l'Hospiera, com a unitat d'igualtat de la Universitat de Lleida, que tenim encomanades diverses tasques, entre elles, evidentment, la de donar formació, sensibilització sobre polítiques d'igualtat, doncs, any rere any, més o menys per aquestes dates, intentem organitzar, conjuntament amb l'àrea de dret del treball i de la seguretat social, unes jornades que estiguin vinculades a aquesta tasca que nosaltres considerem que és tan important. Aquestes jornades, al llarg del temps, perquè ja portem més de 12 edicions, s'han tractat temes molt diversos. Hem tractat la dona i l'art, l'educació i, evidentment, també el treball. També en els últims anys ens hem centrat més en el treball i per aquesta raó també l'àrea de dret del treball i de la seguretat social ha col·laborat més intensament per d'alguna manera recordar també l'origen d'aquest Dia Internacional de la Dona, que inicialment era el Dia Internacional de la Dona Treballadora. Per recordar aquest origen d'aquesta data també ens agrada dedicar en aquests dies activitats que estem vinculades amb el món del treball. Aquest any, no obstant, hem volgut combinar dos aspectes. Un aspecte que és el treball, com us dic, que és un aspecte que ja venim treballant durant anys anteriors, i la violència de gènere, perquè està clar que la violència de gènere és una problemàtica, és un problema social que està a l'ordre del dia. I a més ho hem volgut tractar des d'una vessant que potser no és tan coneguda com és el tractament que té la violència de gènere en el marc de les relacions de treball. La violència de gènere té moltes cares, és una problemàtica polièdrica i no només està vinculada als aspectes més punitius o sancionadors, que també, sinó que gràcies a la Llei Orgànica 1/2004 de medidas para la protección efectiva de las víctimas de violencia de género va fer un tractament transversal, la qual cosa va comportar que la violència de gènere no només es tractés des d'aquesta vessant més coneguda, més punitiva, més sancionadora, sinó que també es va veure que per donar solució a aquesta xacra social era convenient que des de tots els àmbits de la societat es tingués en compte aquesta problemàtica. Per això aquesta llei abasta aspectes tan importants com són l'educació, la salut i també el món del treball. Dintre del que és l'Estatut dels Treballadors, nosaltres comptem amb una sèrie de preceptes que estan dirigits específicament al tractament de la protecció de la dona que és treballadora i que és víctima de violència de gènere. I a aquests aspectes hem volgut dedicar la primera part de la jornada i per a realitzar aquesta primera part comptem amb la doctora Eva Garrido, que ella és catedràtica de Dret del Treball i de la Seguretat Social de la Universitat de Cadis i que ens donarà aquesta visió, una visió no tan coneguda del que és aquesta part protectora de la víctima de violència de gènere. Però, malauradament, a les relacions de treball no només ens trobem amb aquests aspectes de protecció de la víctima de violència de gènere, sinó que les pròpies relacions de treball són generadores de violència de gènere. Per aquest motiu, la taula rodona la dedicarem a altres aspectes també vinculats amb la violència de gènere i hem volgut donar una visió també transversal.
Per això contem amb una visió judicial que ens la donarà la magistrada Francisca Verdejo. Ella és magistrada del jutjat número 2 de violència de Barcelona, i també comptarem amb altres perspectives pràctiques vinculades al món del treball, tant el que són els aspectes de control de les situacions de violència al marc del treball, per a la qual cosa contem amb la presència del professor, perquè és professor de Dret del Treball i de la Seguretat Social de la Universitat de Lleida, Ricardo Peciña, que ell és subinspector de Treball, que ens donarà la visió des de la Inspecció de Treball, i també contem amb la senyora Neus Moreno, que ella ve en representació de Comissions Obreres, i concretament ella és la secretària de Mujeres i Polítiques de Comissions Obreres, LGTBI de Comissions Obreres, que ens donarà aquesta vessant o ens donarà aquesta perspectiva sindical de tot el que són les qüestions vinculades al treball i la violència de gènere. Com veieu, és una jornada una mica multidisciplinar. Volem que tingueu una visió el més àmplia possible d'aquesta problemàtica. Evidentment, no esgotem la problemàtica amb aquesta jornada, però en tot cas jo crec que és interessant que tingueu aquesta nova visió, una visió més peculiar, més excepcional. Per finalitzar, perquè no vull acaparar més temps, em correspondria ara fer els agraïments. Sempre és important agrair a les persones i a les institucions que col·laboren amb aquestes jornades o amb aquestes activitats que organitzem al Centre de l'Hospiera, tenir-los en compte. Per això, en primer lloc, vull agrair al vicerrector Joan Vizcarri, vicerrector d'Activitats Culturals i Projecció Universitària, per el seu constant recolzament a totes les activitats que venim desenvolupant durant tots aquests anys. Aquesta és una mostra, però ell sempre està al nostre costat i sempre és important tenir el recolzament institucional de la universitat. També agrair a l'Institut de la Mujer el recolzament econòmic. Gràcies a la seva subvenció avui és possible donar compliment o organitzar aquesta jornada. Per suposat, a l'àrea de coneixement de dret del treball i de la seguretat social, que col·labora tant en les ponències com també com a moderadors i moderadores de les jornades. A totes i tots els ponents, perquè sabem que són unes dates molt difícils, perquè tothom en aquestes dates organitza activitats, trobades, seminaris que tracten el tema de la dona per visibilitzar-la especialment en aquestes dates, i per tant moltíssimes gràcies a la Neus, a la Francisca, al Ricardo i a la Eva. A Eva especialment perquè, ara ho comentàvem, ve de Cádiz, o sigui que s'ha travessat tota Espanya per venir cap aquí, i també a tots, de veritat, moltíssimes gràcies a tots i totes, però també a Francisca perquè té alguns problemes de mobilitat, està pendent d'una operació i tot i tenir aquestes dificultats no ha volgut fallar aquesta cita. O sigui que moltíssimes gràcies a totes i tots per ser amb nosaltres. I també, per suposat, a totes les companyes, a tots els companys de sindicats, de subdelegació del govern, de l'Ajuntament que veig aquí. Moltíssimes gràcies per ser amb nosaltres i compartir aquesta trobada. Res més. Espero que sigui de profit, que sigui molt profitosa, que sigui interessant i que ho aprofiteu tot el possible. Moltíssimes gràcies. Bé, per la meva banda només volia insistir una mica en el que ja us deia la directora del Centre de l'Hospiera, l'Anna Romero, amb aquest compromís que té la Universitat de Lleida amb la igualtat d'homes i dones a través de la commemoració d'aquest Dia Internacional de la Dona, però també a través d'allò que el Centre de l'Hospiera, que és un centre de la Universitat de Lleida, fa quotidianament al llarg dels 365 dies de l'any, no només al voltant d'aquest dia. Les activitats i l'empenta que hi posa és admirable i jo crec que és una feina literalment impagable i potser impagada, però en qualsevol cas absolutament necessària. En aquest
cas, en aquesta jornada concretament centrada, com us deia ella, en el tema de la violència de gènere i el que és l'entorn laboral al voltant del fenomen de la violència de gènere, jo crec que la vessant és molt apropiada. Repeteixo, violència de gènere o violència masclista, en qualsevol cas no violència domèstica, com pretenen alguns. Jo crec que la visió, l'enfoc pot ser molt útil. En qualsevol cas, m'agradaria pensar que igual algun dia ja no farà falta tenir un 8M, una commemoració específica on es parli de la violència de gènere, però en qualsevol cas que tingueu la seguretat que mentre això sigui la Universitat de Lleida hi estarà, diríem, present i adoptarà aquest compromís amb la igualtat entre homes i dones amb totes les seves vessants. Per tant, us desitjo, he vist que m'han comentat que hi ha estudiantat de titulacions molt diferents, jo crec que aquest és un element també positiu, el fet que es pugui entomar el tema de la violència de gènere des de perspectives molt diferents i això pot ser especialment enriquidor. Espero, per tant, que la jornada sigui prou productiva i útil per a tothom. Gràcies.